Avante. Al passat ple ordinari del mes de juliol van regular-se les bases d'execució del pressupost que regula les subvencions atorgades per la regidoria de serveis socials i per la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives. Esta modificació respon a la llei de serveis socials de la Generalitat i suposa la creació d'una comissió de concessió de les ajudes que fins ara només eren concedides a través de la valoració de dos tècnics. Encara que nosaltres ja teníem en part Eixa composició faltava retocar-la i és que eh, la composen la coordinadora de serveis socials, dos tècnics, treballadors socials, una administrativa que alça acta i aquells tècnics que tinguen que veure en el cas, que puguen col·laborar. Totes tenen bé avui vot i sap de la consejalia que només té veu en el cas d'acudir. I això és bàsicament l'adaptació la, que s'ha fet. Per altra banda, però també amb una afecció directa als serveis socials de la Pobla, es destinaran 100.000 euros del Fons de Cooperació per als Serveis Socials. Una aportació econòmica que es destinarà a les famílies sense recursos. El pressupost de serveis socials contemplava un total de 300.000 euros per a aquest tipus d'ajudes durant tot l'any i fins al moment, per la crisi de la Covid-19, ja s'han destinat 200.000. Amb aquesta ajuda extra es podrà continuar prestant aquestes ajudes amb plenes garanties i poder fer front a les diferents campanyes que queden fins a final d'any, com l'ajuda a la compra de llibres de text o el Nadal solidari. Entenem que en el que queda d'any i donar que la pandèmia continua i la, la repercussió econòmica que està tenint de la crisi va necessitar més dels 100.000 que tenim de marxa i per això el complementem en altres 100.000. En qualsevol cas, eh, sempre seran diners que l'Ajuntament hi ahir que pot redestinar si no fem falta, però desgraciadament entenem que sí, que sí que serà necessari socialment recolzar les eh, a famílies i persones que, que estan ben molt perjudicades amb este augment de la partida es continuarà tenent a les famílies més necessitades durant el que resta de 2020, una infatídic per a moltes persones que han vist com l'aparició de la Covid-19 els ha fet pegar un pas enrere.